Bueno, el meu nom és Arturo Marí, soc encara estudiant d'arquitectura, estic en el màster habilitant i bueno, jo fa un any vaig presentar la meva feina, que es diu La màquina de sobrevivir, rituales de producció en la casa ibicenca, i aquesta feina la vaig començar perquè casa meva, els meus abuelos tenen una casa a Cala Sant Vicent bastant antiga, sempre m'havia interessat aquest món, no? on havien viscut ells, quina història hi ha darrere d'aquestes cases, què amaguen aquests espais. Doncs la meva carrera vaig estar pensant que volia fer una petita investigació sobre aquestes cases. No? Vaig descobrir que moltes de les coses que creia certes no ho eren. Em vaig voler comprometre-me a fer aquesta feina i intentar aportar una mica a tot el que s'havia dit sobre aquestes cases. Vaig començar aquesta feina plantejant que si la casa ibicenca tenia un origen fenici, que havien deixat les altres civilitzacions aquí en aquestes cases. Si podíem trobar altres coses, siguin els romans, de l'època de quan van estar els musulmans per aquí. Així va ser com em vaig donar compte que no, tot això no m'ho creia. Un dels primers arguments van ser que, va haver altres arquitectes que van estudiar-ho i van fer comparacions de les cases d'aquí amb potser palaus assiris, però vaig trobar que aquests exemples que posaven eren fragments de construccions molt més grosses i que, de fet, quan buscàvem cases l'arquitectura vernàcula d'aquestes civilitzacions eren estructures de casa-pati, i en canvi aquí a Silla les cases es relacionen amb el paisatge, s'obrin en el paisatge, una cosa que també em va cridar molt l'atenció per les necessitats defensives que tenien. Si aquestes cases, si els ibicencs fa 100-400 anys, si eren assaltats per pirates, que tenien unes cases tan obertes en el paisatge, I així vaig començar a visitar cases, a preguntar, a llegir potser altres opinions, i així va ser com em vaig donar compte que no m'ho creia. I si les cases al final surten de les pròpies necessitats dels habitants, de com tenien que sobreviure cada dia per aquelles condicions tan quasi extremes, la màquina per sobreviure. Això va sortir per en Le Corbusier, que al segle passat va dir que una casa és una màquina per viure, i això me va inspirar una mica a dir, vinga, vaig a veure com servia la casa a la gent, i al final una de les conclusions que vaig trobar va ser que són les cases de jeure. Hi ha pocs espais orientats a el que és una estància per estar. La majoria són espais destinats a produir aliment, a conservar-lo i finalment a guardar-lo. Un altre gran argument és que un porxo d'una casa, que és l'espai on van orientades les altres estàncies, al final és l'espai més important per produir. A part, estan els corrals en què puguin dur certs problemes, sempre estaven aferrats a la casa, i això parla de la importància que tenien els animals per a la família. Una altra de les coses que faig en aquesta feina és agafant una mica el que diuen a Bárzuza, Antonio Ferrer Bárzuza. Una de les coses que diu és que encara no s'ha plantejat un estudi a la casa ibicenca com una unitat ni social ni productiva. Intento també fer-ho de la meva manera, però intento analitzar-les com a tal en aquesta feina, que aquesta relació tan pròxima entre la casa i el paisatge no és casualitat ni molt menys, és perquè al final tot això feia falta.